Mira que és bo, com s'ho menja el papa. Ah, que és bo, papa. Una pastanaga. No hi ha ningú. Sí. Que no hi ha aquest llop, de veritat. Mira, fem una cosa. Agafem el teu osset i ella et protegirà del llop. Què me'n dius? Vale. Vale? Mira, posem aquí dintre amb tu a dormir. Y un petonet. Que descanses. Y justo enfrente de tu puerta nos besaremos. Yo aceptaré girándome una última vez para asegurarme que sigues mirando. Te pediré que te cases conmigo con pétalos de rosas y el mar como único testigo. Tú aceptarás. Nos casaremos. Jo no he fet res intencionadament perquè tu et sentis d'aquesta manera. I ja som grandets! A més, tot això m'ha una altra cosa. Y decirte que te quiero. Que te quiero mucho. Pásame, Simon. Simon no puede hablar. ¿Por qué no puede hablar? Está conduciendo. ¿Y qué cojones me importa que esté conduciendo? Pásame a Simon. Simon no puede hablar. Le llamaremos cuando lleguemos. Isabel, ¿qué parte de comida para 10 comensales no has entendido? ¡10 comensales! Con esto no tenemos ni para empezar. Tengo a los invitados ahí afuera esperando, así que por favor ponte ahora mismo a trabajar. Vinga. Oh, això és meravellós, companys. Vinc de passejar per la Rambla i és plena de gent de tot el món que ha vingut a lluitar. Això és una milícia per la llibertat. Això és el que tenim aquí, una milícia per la llibertat. No me'n refio gens dic ni clam, però no tenim cap més remei. Ell és qui coneix el carrer, l'haurem de vigilar. La vigilaré. Aparta! No pot ser que te'ls deixis fora aquí. Perdo massa temps certificant les morts, has de tornar-ho a fer com abans. Que siguis un home sensible, que tinguis emocions i que les vulguis deixar anar, no vol dir que siguis menys home, tot el contrari. No, però si jo no sóc un home. Sí que ho ets. És un... bueno... Sensible! Mariquita!